començaré a enviar-los a primera hora amb els tallers. Jo estaré a les vostres aules i farem uns treballs una mica diferents, però que seran de color, tenen que veure amb el color, perquè hem dit que el color és molt important. Que preciosos. Ui, però no fiquin una sobre l'altra. Anem compartint el color. Mira, Elena, aquí. Va, Anja, pots apartar-ho. Heu compartit. A mi també m'agrada. Mira, m'agrada. Molt bonic. Molt bonic. Molt bonic. Ara l'aire. Mira, aquest també és molt xulo. Vinga, la fleta és transparent, tens algun més o no? Vinga, i vosaltres igual, mireu. Necessitaré que m'ajudeu a fer l'arbre. Ah, mira, molt bé, posa. Ja està, ja he agafat. Una miqueta, posa una miqueta. Pues posa una miqueta. Molt bé, una cosa menjant el triangle, no amunt. Has d'agafar el filtre, però no passa res. Si queda un aquí, no passa res, mira. Li fem una coseta així, o el que vulguem. El que vulguem. I surt una flor. Ai, ja. Quina flor més bonica, eh? Ai, ja. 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 Dóna-li la carna. Oh, no. És igual, és igual. Jo no ho veig. Mira, aquesta posa. Pega-me. Una. També, aquí, dosificada més.